21N, Sabates Vermelles, és un dol col·lectiu. És un museu de la memòria, és un homenatge a totes aquestes dones víctimes i és una crida social perquè ens responsabilitzem i la sentim nostres. Per què vermell? Perquè el vermell és el color de la ràbia, perquè és el color de la sang i perquè és un color que es veu molt i no volem ser més víctimes invisibles. Són nostres muertes, muertes de nostra societat, donde nosotros nos podemos mirar en un espejo y en la manera en cómo nos enfrentemos a esa violencia y a esa expresión última, la violencia que es el feminicidio, también vamos a encontrar las respuestas para erradicar y para aportar soluciones a la cuestión. Podem avançar en la reconstrucció d'aquests relats que estan darrere d'aquestes dones que avui no ens acompanyen. Podrem avançar per entendre quines són les causes estructurals d'aquesta desigualtat que malauradament acaba a vegades en mort, en assassinats. Les víctimes de violència machista no són víctimes que tenen un reconeixement social com altres víctimes de les societats patriarcals i això té un significat molt especial en aquest sentit. Estem aquí per erradicar la violència masclista que fa possible aquests assassinats. Estem aquí perquè aquests feminicidis són l'expressió màxima de la violència que patim les dones en tots els àmbits socials. Actuem contra els feminicidis des dels seus arrels. Els feminicidis són globals i locals. Prou agressions contra les dones. No!